Després de 20 mesos, l'Estat espanyol ha presentat un projecte inviable sense calendari de compliment per al Parc Central de València. Aquest ha estat el missatge que la consellera d'Habitatge i Obres Públiques, Maria José Salvador, ha expressat a l'acabament del Consell d'Administració de València Parc Central. La consellera ha lamentat que s'hagi tardat tant en presentar una alternativa a l'estudi informatiu envers el Parc Central, fet que ens deixa, segons ha expressat la consellera, en un altre atzucac. Que ens trobem una vegada més en un carreró sense eixida, en un projecte que no el podem qualificar de viable i sobretot també perquè no té un calendari de compliment. En aquest sentit, la consellera ha criticat que fins ara no s'hagués creat una comissió de seguiment per a l'elaboració d'aquest informe, tal com es va acordar en l'anterior Consell d'Administració. A més, ha dit que els tècnics de les tres administracions implicades haurien d'haver treballat conjuntament en l'elaboració d'aquesta alternativa, així com també haver implicat especialistes de la societat civil. I en definitiva, pensem que haguem avançat més si, efectivament, en aquests últims 20 mesos s'haguera treballat de manera conjunta, com hem demanat, els tècnics de les diferents administracions ja haguem pogut arribar avui amb un projecte que poguérem qualificar de viable. Finalment, la consellera ha anunciat que hi ha que començar un nou projecte, el que suposarà una dilatació en el temps que considera injusta per tot allò que el Parc Central significa per a la capital valenciana i per al govern de la Generalitat. Al llarg de la seva intervenció, la consellera ha expressat de forma reiterada el seu ferm propòsit de treballar conjuntament entre les administracions públiques implicades per tal de que el Parc Central passi de ser un projecte a ser una realitat.